La pluja de diumenge matí es va convertir en la principal preocupació des de feia dies enrere, però el sol va començar a apoderar-se de la plaça pels voltants de les 9. L'espai quedava reduït per culpa d'un bassal format al costat de la zona infantil, però els venedors es van instal·lar sense problemes per la plaça. Cap problema, tot molt bé. El que passa que hem d'anar pel temps, avui he fet el mercat boig i hi havia molta gent i plovia molt. Ara aquest moment estem bé perquè ja surt un solet molt maco i la gent està contents. No, no, problemes cap, ni un. El problema sempre és el mateix, de no tenir euros per poder fer més coses. La possibilitat per pluja va fer que alguns venedors s'ho repensessin a l'hora de venir i això ho demostraven les taules encarregades, que d'unes 120, a les 10 del matí hi havien 60 en ús. Feia temps, però, que no veiem un mercat boig que no estigués ben ple. Un dels ítems protagonistes sobre les taules tornava a ser la roba de tota mena. Doncs portem roba de nen, portem llibres vells, patins, cosetes de nen, bàsicament. Doncs ha semblat que no ho podíem muntar perquè venia tothom de cop i ara està aturat, però bueno, tenim previsió de que vagi bé la cosa. No, no és el primer cop, ja fa 2 anys que vinc. Una mica de tot, roba, llibres, figures, ràdios, sombreros, teles, pastissos. Però els més menuts també s'animaven a vendre els objectes de casa que ja no utilitzaven o quedaven antiquats. L'any passat vaig venir. I què portes? Les meus joguets i coses. Coses de casa? Sí. Vols treure de sobre? Sí. La Play, jocs de la Play. Vale, és el primer cop que vens? No. Quan has vingut ja? Pues fa 2 anys, també. Des de fa 2 anys vinc cada any. També hem pogut conèixer la gent de la Borsa d'Intercanvi de Vilamajor, una agrupació que fomenta compartir i reutilitzar els objectes que ja no necessitem. La cuestión es que a raíz del movimiento 15M nosotros nos fuimos reuniendo y entre otras cosas, bueno, pues la cuestión problemática de del mundo social en el que vivimos y uno de los planteamientos que la gente que nos reunimos en la plaza ahí en San Antonio de Vilamajor y con gente de San Pera también era ver la posibilidad de todo lo que tenemos en casa que no nos hace falta, pues bueno, darle esa utilidad para que otros que la puedan usar. La plaça es va omplir al llarg del matí oferint als assistents coca i un entrepà de botifarra.